La falla del Mercat de Gandia, que va ser creada en 1929, ha aconseguit enguany entrar en secció especial a la capital de la Safor. I no ho farà de qualsevol manera, ja que aquesta comissió vol guanyar el primer premi de monument i arrabassar-li a la falla del Prado el guardó que porta 11 anys consecutius guanyant. Per a poder aconseguir-ho han contractat el conegut artista Pere Baenas, qui des de fa anys realitza falles de secció especial a València capital. Enguany la falla és el primer any que està en especial, entonces un any així pues, volíem tindre el millor artista, per això m'ha apostat fort per Pere. Damunt Pere és un home de la casa, fa 25 anys va plantar la primera falla gran en Gandia, entonces hem volgut també pues, d'una manera agrair-ho. Nosaltres sempre hem estat en primera, ens considerem falla primera, i enguany pues, hem donat el passet este per competir en la màxima categoria. Va per pressupost, totes les falles presenten el seu pressupost de monuments, i després, segons el pressupost, n'hi ha un ordre i es fan ja van les falles d'aigua especial, primera, segona o tercera. Tenim un gran monument, està clar que tots en la categoria van a plantar grans falles, però nosaltres personalment estem molt, molt contents en el nostre i creiem que tenim opcions. Enmarcam un reto molt important, que és guanyar-li si és possible, que és l'objectiu. Bueno, no sé si s'aconseguirà, no? Però bueno, ja hi estem. En artista i en pressupost, per poder entrar i competir contra el Prado, que porta 11 anys guanyant el primer premi d'especial, i el reto nostre és poder arrebatar-li aquest premi al Prado. I per això hauria de ser un equip molt important, com és Pep Bunga en crítica de falla, explicació de falla, Pere Baena en quant a artista, i després l'equip nostre de falla, que som tres o quatre persones que són les que sempre estem vivint el monument, coneguem els artistes, els tallers, el procediment de treball, com es fa una falla, com es fa, com es contrata, qui pinta, qui no pinta, què posem, què no posem, i que una falla al final sense carteleria devies de descollonar-te mirant-la, i tot això és l'objectiu. A Baena se'l vincula una amistat amb esta falla, ja que en el seu debut als 21 anys va obtenir el primer contracte d'artista faller amb esta comissió, recent arribat de complir el servei militar obligatori. És una il·lusió molt gran perquè fa 25 anys vaig deixar la falla per a iniciar un camí en tota la comunitat de fer falles i inclús arribar a la falla a les falles especials de València. I allí va ser la primera falla meva gran, on obtingueren el primer premi de secció primera, una falla que reproduïa el campanar de la Seu de Gandia, i és una falla pues, que li tinc molt, molt de apreci. I bueno, el tornar enguany ha sigut per a mi un punt d'inflexió per a la meva carrera, rebut sobretot amb molt d'ànimo per part de la comissió, amb molta eufòria, amb molt de carinyo, i bueno, a la fi és el que necessita l'artista, no? El reconeixement del públic, i dir que tot el taller s'ha volcat enguany en aquesta falla del mercat, perquè per a mi significa algo molt gran. Vam vindre a veure Pere, després de 25 anys que va plantar la primera falla, va tancar la telemàtica amb nosaltres, i ens va agradar això perquè era el títol és Barbaritats i entra molt en lo que la crítica de la falla Matro volem en quant a tema local i tema de la comunitat. Fer crítica sobre tot el que està passant tot en l'àmbit social, en l'àmbit cultural, en l'àmbit polític, tant a nivell local, a nivell comarcal, a nivell inclús de València i també nacional. Una falla que té una bona composició, és una falla espectacular en quant a volum i a monumentalitat, té riesgo també, moltíssim riesgo, crec que això avui ja no es mira molt, després la pintura és molt bona i després les bases estan molt ben aconseguides, és una falla molt trencada, les falles de baix estan molt aconseguides, n'hi ha 30 o 35 ninots, que és una quantitat enorme, perquè falles d'especial de València no arriben als 30, i s'han fet els 30 no per posar més quantitat, sinó perquè al final té 7 escenes, de 7 escenes pues, a una mitja de 4 i 9 són 28. En tots els aspectes que se puntuen avui per avui en les falles i més en els jurats que solen eixir en Gandia, pues, hem tractat de tindre tots aquests punts recalcats incidint pues, ja dic, en la composició, en el risc, en la monumentalitat, que és una falla grandíssima, en la pintura, on hem desenvolupat totes les últimes tècniques que hem empleat en la sessió especial de València. I bé, com estem fent en totes les poblacions on muntem, doncs esperem que isca tot bé. Per supost que el mercat té moltes possibilitats de que isca bé, perquè és una falla bàrbara, valga l'expressió.
El monument que la falla al Mercat de Gandia plantarà el dia 15 porta per nom Barbaritats. Compta amb una altura de 18 metres i una amplària de més de 20 i està centrat en tots els desficacis que ocorren actualment tant a nivell local com regional o nacional. La corrupció, les targetes black, els pactes per formar govern o les discrepàncies polítiques estaran reflectides en esta falla, on apareixen ninots de José Manuel Orengo, Arturo Torró, Diana Morant, Montoro, Rajoy i Pedro Sánchez, entre altres. No parla en general de la política local, diguem que és una correguda de bous, on hi ha el bou que està mort i que està mort per la situació econòmica. Qui l'ha matat? Tots saben qui és i qui volen salvar-lo també saben qui és, que són els polítics. L'altra escena és una escena de pirates, que els pirates representen un poc la situació, la situació lamentable dels polítics en general, per tota la influència de comissions i coses d'aquestes, que són els pirates. Una altra escena és els polítics, els líders dels partits polítics, diguem que és una gran orquestra, no?, on toquen tots. Una altra escena és la situació del Museu Faller de Gandia, que és una situació que està promesa per polítics, que ens han abandonat el pago, que han financiat, han avalat les falles, i ara el banc està tirant molt mal a nosaltres, diguem que és el faller que està ahorcat, no?, per dir-ho d'alguna forma. Després una altra és el món al revés, o sigui, diguem que és el cel i l'infern, en el cel entren tots els que estan, tots els ruïns i en l'infern tots els bons, o sigui, el món al revés. Després una altra situació que és els menjars, alçant un poc la fideuà, perquè la fideuà és una escena que es premia bastant i ara que no n'hi ha premi, anem a fer-la amb altres, i ahí està, pues, estan les pizzes, les hamburgueses, tot això. I una altra escena són els romanos. Els romanos és tot el tema de diputació del tachete blanc, de les visites, de tot el que representa quan viatgen els diputats, en pescar i tot això. I els romanos, i aquestes són les escenes de tot. No? Que és molt actual, que volem fer molta crítica perquè el ciutadà s'ho passi divertit quan veig a la falla, que també va plena de sàtira sobretot en les escenes, i és una falla molt monumental, molt colorista, basada en unes peces que han triomfat en València, en la secció especial, que hem reformat i hem d'alguna manera sobremodelat per a la falla, adequant-la a Gandia, no? És a dir, hem agarrat les peces, les hem remodelades i hem fet una falla exclusiva per al mercat. Tant per a Baenas com per a la comissió de la falla al Mercat de Gandia és tot un repte i el dia 16 la veurem ja plantada al carrer per a que el jurat doni la seva valoració. Un desig, guanyar el primer premi. Un desig, però vamos, seria la il·lusió de la nostra vida perquè és un repte molt gran.